Estos 20 anys han sigut 20 anys de molta salut cultural per a la nostra ciutat, que ens han arribat fins i tot a convertir en capital cultural valenciana, la primera de tota la història del territori valencià, precisament perquè hem sabut conservar aquests espais de vertebració cultural de la ciutadania. L'actual president de la Fundació Bancaixa i jo mateixa com a alcaldessa hem renovat la nostra voluntat de que la Casa de la Marquesa, com és coneguda per tots els ciutadans i ciutadanes de Gandia, continua seguint aquest espai cultural per excel·lència de la nostra ciutat. Tenim fins al 10 de gener per a disfrutar d'esta magnífica exposició i entendrem el que som avui gràcies a tots aquests passos que se van donar, però sobretot al pas decidit de fa 20 anys en el que l'alcaldessa Pepa Frau va aconseguir que aquesta casa passarà a ser la casa de tots i de totes les ciutadanes de Gandia. És un dia especial perquè recorde aquells moments que en els principis dels anys 80 Gandia vibrava i teníem quantitat de coses que fer i les fèiem, però no teníem espais culturals. Era com una espècie de somni, un somni col·lectiu. Llavors vam començar les negociacions, vam trobar en la Fundació Bancaja uns col·laboradors, jo diria que còmplices, que Bancaixa estaria d'acord, la Fundació Bancaixa, sense això no hauria sigut possible. El trabajo que se está haciendo aquí y el compromiso adquirido con la actual alcaldesa, como fue en su día con Pepa, es maravilloso y para nosotros es una gran satisfacción y de verdad un honor poder estar aquí. Quan entreu a l'exposició trobareu la història dels últims 200 anys a la nostra ciutat i de com aquest espai tan emblemàtic ha sigut una part importantíssima. Des que va obrir la casa, més d'1,5 milió de persones han gaudit de la cultura en aquest espai i que simbolitza que per a tota Gandia, jo crec que per a tot el territori valencià, la Casa de la Marquesa és un autèntic referent cultural i anem a continuar treballant de debò, inclús amb una pandèmia enmig, per a que continuï sent-ho.